Capellades, província de Barcelona, comarca Anoia, població 5.342 habitants. Destacat, el jaciment paleolític de l'Abric romaní ha esdevingut una de les excavacions científiques claus a Europa. Per conèixer detalls sobre les comunitats prehistòriques neandertals de 80.000 anys enrere. Aquest fet, juntament amb la tradicional indústria del paper, que va situar Capellades com un dels centres paperers de renom internacional pel seu paper de barba d'alta qualitat i la riquesa patrimonial i natural de l'entorn, han convertit aquest municipi de l'Anoia en una destinació de turisme cultural a tenir en compte. Imprescindible. Visitar el Museu Molí Paperer. Visitar el Parc Arqueològic Abric romaní. Passejar en barca per la bassa. Festa Major, mitjans d'agost.